fora de la Unió Europea. Ara us llegiré una piulada d'un eurodiputat català. Diu Angela Merkel: aviat serem 28 estats i hem d'estar oberts als altres països europeus que hi vulguin entrar. Ho dius per Catalunya, Maria Àngels? Europa va des del mar fins a muntanyes on habiten els catalanets. El nostre poble és el país on tot es pot fer. Si tu ets Europa, jo també. Però teniu en compte, l'estat espanyol us vigila. Ai, que us boicotejarà! No ens podrà fer mal, no podrà pas. Si no, Europa haurà estat un gran fracàs. Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem catalanets. Si com nosaltres